El treball per projectes és una metodologia molt àmplia, hi ha moltes maneres de treballar per projectes. Possiblement el més interessant és que pots treballar d'una manera molt globalitzada, diferents àrees, i a més pots atendre millor tot el que interessa a la canalla. No? Agafes tot allò que la llei, el currículum, ens demana que hem de treballar a l'escola, però a la vegada els pots anar dialogant, no? I anar construint conjuntament amb els teus alumnes. Per exemple, l'any passat en vam realitzar un que els va agradar moltíssim, va ser molt interessant. Vam realitzar tota una tasca d'indagació a través dels avis de les famílies dels alumnes. No? I a partir d'aquesta entrevista i d'aquestes preguntes i enquestes que van anar fent la canalla, vam extraure tota una sèrie de dades i d'informació. Aquestes dades van servir perquè cada equip cooperatiu a la classe plantegés alguna màquina que pogués ser útil per ajudar els avis i les àvies. Aquestes màquines que es van anar plantejant es van dissenyar, es van pensar i després es van construir prototips. Una de les màquines que es van crear, per exemple, va ser una farmaciola robòtica. Les millores que pot introduir en l'educació dels nens i nenes al treball per projectes, un dels que és més important per mi és el que pots treballar la formació democràtica amb els teus alumnes. No? I a més també poden començar a fer propostes sobre com aprendre allò. No? Per tant, personalitzar d'alguna manera tot el que és el currículum en aquells alumnes que tu tens a l'aula. La feina que tenim els mestres i els professionals precisament és aquesta. No? Una vegada estàs immers en aquest treball per projectes, com tu vas introduint tots aquells elements que tu creus que ells necessiten per anar desenvolupant totes les seves capacitats i competències bàsiques. No? Un altre aspecte per mi bàsic de cara a l'educació del segle XXI és que amb aquest tipus de metodologia has de treballar molt tot el que és la investigació, la indagació i el tractament de la informació. Els nens i les nenes es motiven molt per treballar d'aquesta manera. No? I no solament es motiven perquè ells han pogut triar allò que volen fer, sinó que, a més, es responsabilitza molt d'allò que volen realitzar. I aleshores tens dos aspectes que realment pesen molt a l'hora d'aprendre, no? Com és la motivació i la responsabilitat. Està molt bé fer nens amb una gran iniciativa, que siguin capaços de liderar, que siguin creatius i que puguin solucionar problemes, només faltaria, però a més haurien de ser nens i nenes amb pensament crític. Això per mi és quasi més important, ensenyar a pensar.